Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. Aquesta setmana coneixerem com funciona la denominació d'origen penedès. Visitarem Heretat Mont-Rubí, un celler petit i innovador que s'ha fet un lloc en el mercat vitivinícola català. I tastarem els seus vins, white i black. L'any 1960 es va fundar el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Penedès. La DO té com a objectiu el reconeixement d'un tipus de producte molt concret i, a més, oferir al consumidor una garantia d'una determinada qualitat zonal. Les denominacions d'origen, en aquest cas la denominació d'origen penedès, és una institució, diríem, que sorgeix d'una llei, en aquest cas del Parlament de Catalunya, amb l'objectiu de traçar els dos grans temes importants que tracta una DO, en aquest cas la DO Penedès, que és el control del propi producte i, per tant, garantir la qualitat del producte, i, per altra banda, la promoció dels vins de la DO Penedès en tots els mercats. Actualment, el Consell Regulador té inscrits als seus registres a 5.700 viticultors. Aquest contingent implica una producció anual d'entre 1,5 milions i 2 milions d'hectòlitres de vi. A la DO Penedès, en aquests moments, estem produint i comercialitzant 17 milions d'ampolles de vi amb denominació d'origen penedès, que aquests 17 milions d'ampolles de vi surten de 170 empreses que hi ha inscrites a la DO Penedès i que venen a venir de 3.500 hectàrees de raïm inscrites al Consell Regulador, que són les que fan aquests litros de vi. D'aquests 17 milions d'ampolles que es produeixen a la DO Penedès, un 25% se'n van directament a mercats internacionals. Un 11-12% se'n va a l'estat espanyol excloent Catalunya. I el 63-64% es queda al mercat català. La denominació d'origen assegura unes varietats concretes de raïm. El vi de la DO s'obté seguint uns protocols d'elaboració i en vinyes situades voluntàriament dins la regió natural. Entre Montserrat i el Mediterrani i entre l'Arc de Berà i el Pont del Diable de Martorell, no? Això és el territori DO Penedès, situat entre Barcelona i Tarragona, amb aquest clima, diríem que suau mediterrani, i a més, una denominació d'origen que va des de 0 metres a nivell de mar fins a pràcticament 800-900 metres a les zones més altes de Pontons, la Llacuna, etc. Tota aquesta normativa ha donat peu a un producte vitícola que el consumidor reconeix amb el nom de Penedès, que tutela el Consell Regulador de Denominació d'Origen i per la qual cosa garanteix una determinada qualitat. En el cas concret de la DO Penedès, vetlla per lo que és la qualitat del vi i perquè, a més, es garanteixi l'origen. Perquè si estem parlant de denominació d'origen, vol dir que els vins i els raïms han de ser de l'origen que està marcat com a DO Penedès, del territori de la DO Penedès. Aquesta reglamentació marca coses com, per exemple, el rendiment, o sigui, la quantitat de quilos de raïm per hectàrea que es poden fer en el cas de les varietats blanques, en el cas de les negres, quines són les varietats que es poden utilitzar i quines no, quin sistema d'elaboració s'ha de fer servir, el premsat, la fermentació. Des del Consell Regulador, amb els serveis tècnics del Consell Regulador de la DO Penedès, es tasten tots els vins de la DO Penedès abans de sortir al mercat per garantir-ne precisament la qualitat. Avui ens desplacem fins a la zona nord de la comarca de l'Alt Penedès per conèixer Heretat Mont-Rubí, una aposta innovadora que s'està guanyant un lloc a les vinateries catalanes. L'ànima d'aquest celler és en Josep Caral, un enòleg apassionat pel Penedès que ha apostat fort per recuperar varietats autòctones de la comarca, especialment el sumoll. Quan vam començar amb la sumoll vam estar buscant què quedava de vinyes, perquè, com que era una varietat que ningú la valorava, quedaven residualment algunes vinyes que alguns pagesos, perquè ells s'ho vinificaven a casa seva o seguien fent-se el vi per beure amb la família i tal, mantenien aquesta varietat. La sorpresa ha sigut que realment tota persona que hem trobat vinculada amb la sumoll
Parlaves de les altres varietats, del que tenia, de que no sé què, però quan parlaves de sumoll li brillaven els ulls, no? És a dir, i hem vist darrere aquesta varietat una càrrega sentimental molt bèstia. L'any 2006 van plantar la seva pròpia vinya de sumoll, amb l'objectiu de preservar i estudiar més a fons la varietat. Va ser una nova plantació, que seria aquesta. Veiem que ens arrencaven moltes vinyes de les que havíem contactat amb els viticultors i la idea inicial va ser com a reserva de material vegetal, és a dir, aquests sumolls que ens agraden i que els hem vinificat, com a mínim guardem la fusta, no? Plantem-la i com a mínim tenim el material vegetal. Vam fer aquesta conducció vertical, buscant aquesta varietat que ja és productiva per si mateixa, que fa un raïm apinyat i tal, doncs buscar sobretot una porositat amb el cep, que corri l'aire, que no estigui el raïm allà empilat, i tot i ser una vinya molt jove, doncs estem contents dels resultats, no? En Josep treballa a la vinya de forma natural, intervenint el mínim possible i deixant que siguin les pròpies plantes les que equilibrin la vinya. No podem pensar que un vi el fem al celler, no? El vi neix a la vinya i ens acabarà donant tot el que tingui al seu voltant, no? Des del terra, des de la climatologia, des del tracte que li fem, des de les herbes que hi surtin, des dels microorganismes que hi hagin amb aquestes cobertes vegetals. Quan parlem d'un terra viu, al final vas buscant això, un equilibri natural d'aquesta planta amb el seu entorn, no? Conscients de la gran competència que hi ha en el sector, Heretat Mont-rubí ha apostat per l'elaboració de vins exclusius que portin aire fresc al mercat. Si darrere hi ha una història, si hi ha un vi diferent, si hi ha un respecte, doncs, ostres, per la vinya, si hi ha d'haver alguna cosa diferent que t'inciti a voler-lo provar. El vi ha de despertar emocions, a vegades busquem un vi perfecte i veus que al final un vi que tingui un diferencial, que potser no és tan perfecte, però darrere hi ha una autenticitat, una vinya, una història. Molts cops això és el que la gent també busca. Heretat Mont-rubí elabora vins de qualitat en produccions limitades. Té un ampli catàleg de productes on podem trobar vins de diferent gamma. El White i el Black són dos vins joves que el celler vol potenciar per arribar al públic majoritari. Neix l'any 2010, l'anyada 2010, el White, que és un vi blanc jove, d'anyada, amb xarel·lo. És a dir, anar a buscar aquest xarel·lo més fragant, una mica aquest perfil vegetal, que té aquesta varietat, en positiu, molt aromàtic i que inclús evoluciona molt bé amb el pas dels anys. El company de viatge del White va ser el Black. Ja teníem els negres de criança, negres de més alta concentració, més sofisticats, volíem fer un vi negre poder amb aquest esperit més jove. El seu company de viatge del White també que fos d'anyada. Parcialment és una maceració carbònica, és a dir, potenciem molt aquesta fruita, un vi que aromàticament sigui molt fàcil d'entrar-hi, però que també tingui una complexitat, no? El tast d'avui el començarem amb el White, un monovarietal de xarel·lo de vinyes velles plantades en sòls poc productius a la part alta del Penedès. Aquest és el White, un xarel·lo 100%, com dèiem, un xarel·lo de 2012, que ha estat un cert temps dins el dipòsit, abans d'embotellar, amb les seves mares. Tenim un vi amb un color groc allimonat, amb tocs en el rivet entre verdosos i una miqueta de gris, això ens denota bastanta joventut, amb un comportament bastant àgil a la copa, serà un vi més aviat lleuger. Trobarem notes molt varietals de la xarel·lo, fruiteta blanca, tocs un punt herbacis, de fonoll. Un vi amb un atac fresc, notarem molt bona acidesa en el pas de boca, amb bastant de greix. Penseu que ha estat un temps reposant amb les mares, després de la fermentació, i això li dona una miqueta més de greix, una miqueta més de glicerina. I amb un postgust llarg, un postgust que fa salivar, i on tornem a trobar les notes de fruita, en aquest cas un puntet més de cítric, una acidesa molt marcada i que t'allarga el gust. És un vi que ens acompanyarà molt bé amb carns blanques, amb coses lleugeretes, però també ens serveix per fer una copa d'aperitiu, perquè és un vi amb molta frescor, que ens fa saliva, que ens fa venir gana. O sigui, és un vi que aniria molt bé abans de començar a menjar. Per acabar, tastarem el Black, un vi jove de garnatxa, viu i afruitat, amb un intens color de tons morats. El Black d'Heretat Mont-rubí és un negre jove, un negre més aviat lleuger, amb un color, diguéssim, morat, violeta,
amb reflexos un puntet encara granatosos guardant joventut, amb intensitat més aviat baixa, amb allò que en diuen la capa més aviat baixa, que en veiem molt bé al peu de la copa, i amb un comportament bastant àgil a la copa. Amb nas és una explosió de fruites, de llaminadures, de fruita vermella sobretot, de la regalèssia, d'aquelles regalèscies enrotllades, vermelles. Això és el que trobarem aquí. I en boca trobarem un atac també fresc, ens tocarà també als costats de la llengua, ens guardarà bona acidesa, el pas de boca és molt lleuger i la tonicitat és molt, molt fina. No és un vi que ens rasqui molt, que ens assequi la boca. Si no esteu acostumats a beure vins negres perquè no us agraden, comenceu amb aquest tipus de vins. Vins molt joves, vins lleugers i vins frescos, que es poden refredar. És un vi negre que podem tenir a la nevera. Ens fa salivar bastant, tenim bastanta persistència del gust i aquest gust continua sent aquestes notes de fruiteta vermella. Un negre lleuger, un negre fresc que ens anirà bé, per què no? Per acompanyar amb peixos, és un negre per peix. No necessitem un negre molt, molt estructurat, però allò que diuen que el peix sempre ha d'anar en vi blanc, en aquest cas podríem fer una excepció sense tenir cap problema. La setmana vinent parlarem de la poda. Visitarem l'Oixarel, un celler amb molta història, i tastarem dos dels seus productes més destacats, la maltea i el vi escumós Refugi. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.